Bon dia, éssers de llum! Avui vos diré per què serveix encendre un encens de xocolata? L'encens de xocolata, bàsicament, jo, personalment, l'encenc per invocar l'arcàngel Camael. L'arcàngel Camael és l'arcàngel de gaudir de la vida, de gaudir de l'alegria de viure. Per tant, aquest encens pot servir per gaudir dels moments, per demanar-li a l'univers, si no li vol demanar a l'arcàngel Camael, li demana a l'univers per gaudir dels moments. De quins moments parlam? De menjars, de trobades amb amics, de tenir sort. També serveix per tenir sort, l'encens de xocolata. Per exemple, si fas un curset, gaudir-lo. Si tens qualque amic o qualque amiga especial, gaudir d'un... Bé, som adults, mos hem entès, m'he explicat, crec. I per què vos enseny el primer encens de xocolata? Perquè sempre l'alegria de viure és la que queda darrere, en darrer terme. Ens oblidam de que estem aquí, som aquí per ser feliços, som aquí per gaudir de la vida, som aquí per estar bé. I estar bé implica dos bés, però també implica la vida social, implica la sort, implica els petits moments. Per tant, trob que és important que li poseu atenció. He parlat de l'arcàngel Camael. És en el que li pos l'encens de xocolata. És l'arcàngel de la sort, de l'alegria de viure, dels petits moments. Si voleu posar-li una espumeta, l'espumeta serà vermella. I si teniu una petició expressa per demanar-li perquè esteu nerviosos, perquè teniu una festa i no coneixeu gaire gent, per passar-ho bé, demaneu-ho així, més o manco. La meva oració, la que dic jo, és orientativa. No és una oració fixa que l'heu de dir perquè si no la deixo així, no. Podeu dir-la com vulgueu, però sempre seguint la fórmula principal. Jo, dius el teu nom i els teus llinatges, com a ésser de llum que som, te demana tu, arcàngel Camael, arcàngel dels bons moments, que m'ajudis
i em facis passar un bon moment en aquest viatge, amb aquestes persones, amb aquest curset de cuina, amb aquest curset, amb aquest... el que sigui relacionat amb la sort, els bons moments, ho dic per meu bé, per bé dels éssers de tot l'univers, en pau i amor de l'univers. En aquest univers, en aquest segon univers, podeu posar Déu, Alà, Buda, el Déu que trobeu, llibertat completa. Jo dic l'univers, però podeu dir el Déu que vulgueu. I finalment deix gràcies, gràcies, gràcies. I enceneu l'encens i si teniu temps d'encendre una espumeta, enceniu una espumeta. Pot ser una espumeta d'aquestes de te, d'aquestes petites, pot ser una espuma d'aquestes mitjanceres de tamany mitjancer, que aquestes duren 8 hores, o pot ser una espelma d'aquesta, un canelaure d'aquests grossos. Sigui el que sigui, l'heu de deixar consumir, no podeu apagar-lo. I ja està, fins aquí el vídeo d'avui. Si vos ha agradat, comenteu si voleu més vídeos d'encens o d'àngels, o si voleu que vos comenti més coses de Camael o dels altres àngels. Subscriviu-vos si en voleu més. I aquí, allà, més vídeos.